morning thought. Bye bye.
Han d'anar al cementeri. Una pel·lícula de dels nostres cors fins a l'exterior. Que la religiositat popular sigui de d'haver un signe de que estimam i de que ens sentim estimats. Visca la Mare de Déu de Gràcia i visca el nostre poble de bo.
Ja està, molt bé, Víctor. Vale? Anem per molt? Ja discutirem després. Esperar l'espai de sofrena.
ficar cada banda, que i obrir un pas, vale?